I avui en la notícia solidària els presentem l'important treball que cada dia fa l'associació benèfica i cultural La Casa Gran. Esta ONG valenciana treballa principalment en la formació i integració de xiquets immigrants i de famílies amb pocs recursos. Este és un dels tallers de manualitats que fan els xiquets a l'associació benèfica La Casa Grande. Molts dels immigrants que resideixen a la comunitat valenciana disfruten del temps lliure en esta ONG o ens ajuden en el seu desenvolupament integral. Així fins i tot reben cursos de valencià. Nosotros en el taller de menores y con las familias pues tenemos una actividad que es de acogida, hacemos entrevistas a las familias que vienen aquí para saber cuáles son sus necesidades. L'atenció social, la formació i la sensibilització en les persones més desfavorides són la base d'esta associació. Estos tallers d'educació i també de formació són tallers que actuen no solament de cara als xiquets i xiquetes en la seva formació, sinó també com a possibilitats de respir i de descans per als pares que o bé treballen o estan buscant una ocupació. Durant el període de vacances, mentre els pares estan en la faena, voluntaris i treballadors socials de la Casa Grande s'ocupen d'estos xiquets per ajudar a la seva integració social. ¿Quién se quedará?